Com podem actuar davant la disfèmia infantil? Us donem unes pautes per a la família. La disfèmia és un trastorn de la fluïdesa de la parla que afecta la capacitat de l'individu per comunicar-se mitjançant el llenguatge oral. Es caracteritza per una expressió verbal amb interrupcions en el ritme d'una manera més o menys brusca, com repeticions de sons, paraules o frases, prolongacions, bloquejos o pauses fragmentades. Aquestes alteracions apareixen en la parla de forma involuntària i amb una freqüència inusual. En el desenvolupament normal del llenguatge, els infants entre els 2 i els 5 anys poden presentar episodis de disfluències, com repetició de síl·labes o paraules, fer vacil·lacions o tornar a començar la frase que volen dir. Això no es dona sempre que parlen i pot durar uns mesos amb més o menys intensitat, remetent moltes vegades de forma espontània. En aquesta etapa de desenvolupament lingüístic, els infants estan en un període d'integració i organització del llenguatge i això pot provocar que encara no hi hagi una bona fluïdesa de la parla. De tota manera, cal estar alerta i observar si aquesta conducta persisteix, si mostra esforços evidents per dir una paraula que no li surt, si té por de parlar o apareixen moviments associats a la parla, en la cara o en el cos, caldrà consultar amb un o una logopeda. La família juga un paper molt important en el tractament de la disfèmia infantil. Cal que els adults no mostrin desaprovació envers la forma de parlar de l'infant ni conductes de sobreprotecció, preocupació o ansietat. És important trobar estones per fer activitats de forma distesa on sorgeixi la conversa de manera espontània, procurant donar-li un model de parla adequat a la seva edat, utilitzant un llenguatge clar i comprensible i procurant mantenir un clima de confiança i seguretat. A continuació, exposem algunes pautes que poden servir per millorar la parla i la comunicació dels infants amb disfèmia. Parlar-li de manera més lenta per part nostra, disminuint la intensitat de la veu. Utilitzar un llenguatge senzill, com hem dit abans, adequat a la seva edat. Evitar interrompre el seu discurs. No acabar-li les paraules ni les frases. Donar-li temps per contestar les preguntes que els hi fem, respectar-li el torn de paraula, mirar-lo a la cara, mantenint el contacte ocular encara que es produeixin els bloquejos, mantenir l'atenció en el que diu i no com ho diu, repetir lentament en el cas que s'equivoqui el que ha dit però no corregir-lo, evitar dir-li que respiri o estigui tranquil, transmetre calma i tranquil·litat amb la nostra actitud, rebaixar el nivell d'exigència per part nostra envers la comunicació. En nens més grans, parlar obertament del quequeig i ajudar-lo a reconèixer en quins moments i situacions li passa més, posar paraules als sentiments i les frustracions, parlar de les dificultats positivament. També és molt important que l'escola estigui informada de les dificultats comunicatives que pot tenir l'alumne que quequeja. Els infants passen molt de temps en aquest àmbit i realitzen moltes activitats que requereixen l'ús del llenguatge i la interacció. Això pot provocar situacions en què la seva forma d'expressar-se i la resposta que obtingui per part de l'entorn pugui desencadenar angoixa i frustració, provocant situacions d'evitació de la parla i la interacció amb els altres. És important que el mestre o la mestra mantingui contacte amb la família i el professional que l'atén per assessorar-se i saber quines estratègies i pautes es poden seguir per afavorir una bona integració d'aquest alumne dins el marc escolar.